El teu negoci no és el teu producte. El teu negoci és el teu model de com aquest producte l'integraràs al client, com el client se n'adonarà que tu tens aquest producte i podrà anar a comprar, quan em costarà això, quines seran les activitats claus. El business model canvas són 9 caselles que per mi és unes eines per pensar. Són 9 caselles, 9 llocs on te pensa diferents parts del meu model, no del meu producte només, sinó del meu model, que seran necessàries per tenir èxit al traspassar la idea amb un negoci. Això sempre s'ha de fer amb tot l'equip, sempre. I amb l'equip multidisciplinar. Aquí hi cap el que és tècnic, el que és manager, el que és de màrqueting. És molt important que estiguin tots els rols aquí, perquè totes les caselles fan servir una o un altre rol. ¿Vale? És molt important que ho facin tot l'equip, o un equip multidisciplinar. I podem distingir dos parts. Aquesta d'aquí, la proposta de valor, els canals amb els que arribaré amb el client, les relacions, com serà la relació amb el meu client, aquí el on estan els quicos, ¿vale? El revenue stream, o sigui, els ingressos, i el backend. El backend és diguem-ne que la part que no es veu tant, no és tan a primera vista. Estan les activitats claus, els recursos claus, persones o immobles. Hem de pensar en les relacions claus amb les partners i l'estructura de costos, ¿vale? Aquesta és la part del backend.